La següent component de l'acord, com us ho explicava, això de què són les falles i de quina manera les vivia. Parlem ara d'una representant també molt guapa de la comissió de Quart i Palomar, ella és Consuelo. Pues te despiertas, mi madre viene, me abraza, la sonrisa de oreja a oreja, no la he perdido aún desde el sábado y me llegó el primer centro de flores. Y nada, el teléfono no paró de sonar, tanto el fijo como el móvil, y todo felicitaciones. Pues extrovertida, alegre, y me gusta mucho irme de fiesta con los amigos. Me levantaba, me iba a trabajar, comía, volvía a trabajar y luego quedaba, me hacía un cafetito con las amigas y a dormir. Le diría que es la mayor fiesta que tiene la ciudad de Valencia, que disfrutara al máximo todo lo que pudiese ver durante los días que estuviese de visita y que fuese al Turistinfo, que cogiese información y nada, que disfrutase mucho. Que salga todo muy bien y que todas nos llevemos genial. Que haya civismo en la semana de fallas y que a todos les salga el ejercicio perfecto. Ya lo tengo. Sería ya madre de familia, seguiría siendo fallera, por supuesto, y una vida normal. Una vida normal que crec que no serà la que porte enguany. Leo, com si ho haguera sabut, el Turistinfo, la solució, com tu. És una dona de recursos, a dir, bueno, per què vaig a explicar-li jo, que almenys no sé ni japonès, doncs directament l'envia al Turistinfo i allà ho explicaran segurament millor que jo. Però almenys en el seu idioma, que és fundamental perquè t'entenguen. Sí, això és principal. És que la pregunta era trampa. La pregunta portava un poquet de trampa, sí. Què pa? Consuelo, Quart i Palomar. Consuelo és una xicona, és clàssica, la veritat és que pareix major de lo que és, perquè té 22 anys, crec, i és una xica clàssica i madura, però que també viu les falles des de molt xicoteta, veritat. Molt fallera també, el que passa és que no està vinculada a les falles de la CAPI, no? Per dir-ho d'alguna manera. Està més vinculada a Massamagrell. Correcte. Exactament, ella sempre ha sigut d'una falla de Massamagrell i enguany passat li oferiré l'oportunitat de ser fallera major de Quart Palomar, ella ha acceptat molt gustosament, i la veritat és que ha quallat molt bé la comissió i en tot el sector del Pilar Sant Francesc, tots tenen un bon record d'ell i principalment en la falla la gent li ha pres molt d'afecte, o sigui que la veritat és que tampoc és fàcil, perquè estar en una falla de noves i fer-se en tota la gent no és tan fàcil. No és fàcil, no és fàcil, i aconseguir arribar a l'acord... I és fallera, encara que ha viscut les falles sempre en el seu poble. La passió per la festa és la mateixa. Exactament, és que no té res a veure, després diran és que no ha sigut fallera en una falla de València tota la vida, bo i què, però ha sigut en el seu poble. Això ja és una decisió del jurat, i si ha vist que ella pot estar ahí, doncs perfecte. Perfectíssim. Aprofitarem cada setmana per anar coneguent les xiques de l'acord d'honor de la fallera major de València, però avui encara tenim oportunitat de conèixer una més, un nom a més que ha sonat moltíssim en les quinieles de moltíssima gent al llarg de molts anys, de molts dies, sobretot previs a l'elecció dels cors d'honor i al nomenament de la nostra fallera major de València. Estem parlant de Virginia Silla. Ese domingo fue un show, era algo surrealista, como la gente te llama, te envía ramos de flores, los teléfonos no paraban de sonar, mi casa estaba todo el día tocando el timbre y dices, ¿me despierto? ¿No me despierto? Si no me despierto no voy a comenzar a vivir todo esto, pero si me despierto la que me espera, claro. Pero la verdad es muy emocionante, es un día, como te digo, es un día surrealista, porque no estás acostumbrada a que todos los días se hagan así, pero es muy especial. Soy una persona muy extrovertida, soy una persona que me gusta mucho los deportes, me gusta mucho salir con las amigas, soy muy centrada, tengo la cabeza muy centrada y soy muy valenciana y muy fallera. Un día normal, iba a clase por las tardes, salía con los amigos, me iba a la piscina cuando podía y lo normal que hace cualquier chica de mi edad. Dura 4 días. Aunque para nosotros los valencianos dura más, pero para los turistas dura 4 o 5 días. Le diría que está formada por diferentes comisiones de fallas, que cada falla tiene un monumento, que obviamente se lo enseñaría, y luego le intentaría explicar el sentimiento de cada fallero en cada comisión, en cada acto, se lo intentaría explicar para que viese
la emoción y el significado de cada acto, claro. Espero que empiece con una ilusión, que la tenemos las 13, y que termine con la misma ilusión. Espero que lo aprovechemos al máximo, que exprimamos el año y que terminemos el año igual que lo hemos empezado, con la misma simpatía, con la misma amistad y con la misma ilusión que tenemos todas. Que este año nos haga buen tiempo, que no me ponga enferma. Me imagino con un trabajo porque estoy estudiando, me imagino casada, me imagino con una familia y me imagino contándoles que hubo un año en que yo fui de la corte de la Fallera Mayor o Fallera Mayor de València. Finalment es va convertir en membre de la Cort d'Honor de la Fallera Major de València, de Marta Agustín, però hem de dir que era un dels noms aquells que se sentia parlar moltíssim a la ciutat, les coses com són. Clar que sí. Sonava. És que és una dona molt guapa i molt elegant. La veritat és que si recordem l'acte d'elecció de la Cort d'Honor, la eixida d'ella en el seu tratge blanc... És que el tratge blanc... És que estava molt guapa i amb molta elegància, la veritat és que fou molt comentat l'assumpte. I també prové d'una família molt fallera, en aquest cas de la falla Pintor Segrelles, encara que també ha tingut relació en la falla Espartero, Ramon i Cajal. Ella fou un infantil en aquesta comissió per motius d'amistat, però en fi, la seva germana i la seva mare han sigut falleres majors infantils en Pintor Segrelles i estan molt relacionades en la festa. I el seu iaio, perdó, fou un president també de Pintor Segrelles, o sigui que... Una tradició fallera molt avalada. I també festera en Bunyol, no? Sí, la veritat és que és una xica molt vinculada a la festa i suposa que un poc com totes, no? Pensa que el jurat ha buscat prou que foren 13 senyoretes prou vinculades a la festa fallera. Perfecte, doncs elles són, com vostès han pogut observar, la Cort d'Honor de la Fallera Major de València, de Marta Agustí, que la setmana passada estigué